José Pejó Bernís, de Torrejón del Rey, Guadalajara. Este premio lo entrega la primera teniente de alcalde de San Juan de Espín, Belén García. Bueno, compañero, a por faena. Si quieres yo te aguanto el micro y tú a ver. Quan et miro i et sento tan a prop, encenent amb els ulls la meva nit, no puc ignorar que no som dos mons, sinó el mateix on els dos existim. Jo, la nit, tu, la llum, fora, al carrer. Jo, foscor, i tu, omplint el dia dins, o mirar-te un segon més. Un abisme que ens fa eterns, estimant-nos esdevenir. Quan deixes la pell nua, despullant-te la meva vista cara al món i a la vida, la nit rellisca pel teu cos suau, encès, embolicant-me amb gots, a l'ombra, com la lluna, i amb un llamp que traspassa tots els somnis a una. Quan deixes la pell nua, ho omple tot el silenci, fent del temps un servei. Ho etern no és més que un son, i a cops d'illenys, misteris, llibres, paper i mort, pintant-nos l'univers, bevent la vida amb tu, l'univers és un roc. El desig m'envaeix la ment, la porta queda oberta. La teva bogeria em torna boig, surant, tornant a néixer, tan ple de perversions que em mulla el cos, m'arriga, em domina, em captura, quan es fa foc i em crema. Tu ets qui a mi em fa ser, perquè de tu tinc tot quan jo m'aixeco. L'alegria en el teu somriure i l'olor que m'arriba dels teus cabells. Les presses? Caminar tot sol, la set, la fam, la boca, la ràbia, la injustícia del temps i pau. Desig? El color del teu món, misteris de la teva esquena, la unitat en els dits, el sexe, la dolçor i el tacte de la llengua amb el gust de la teva pell. Els dubtes, les fulles cargolant pel carrer i ballant per la teva absència. Al darrere de tot ets tu i la teva presència que a mi fa sempre un home desitjós. Moltes gràcies a tothom, bona nit. Volia donar les gràcies al Círculo Artístico-Literario, el senyor Azul, per aquest premi que m'han concedit, que és tot un orgull per mi, perquè és la primera vegada que escric en català. És una forma d'escriure que jo no ho havia fet mai, ho he après a Guadalajara. Em sento molt orgullós d'haver recibit un reconeixement en aquest idioma que ha sigut sempre el meu idioma. És una forma d'escriure que no tinc que inventar els sentiments perquè surten de mi. No és com quan escric en castellà, que els tinc que inventar. Aquí surten de dins i aquesta és la millor forma de fer-ho en català. Moltes gràcies a tothom, a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, aquí representats, i a tots els personatges que n'hi ha per aquí, perquè jo no soc tan bon recitador de poemes. Em sento molt agraït, de tot cor.